Tu saps que portem 2010 anys de desavantatge en la lluita contra l'estigma en aquesta societat, en aquesta civilització? Tu ho saps. Tu saps què signifiquen 2010 anys de desavantatge en la lluita contra l'estigma? En aquest país no s'ha fet mai una campanya fins al 2010, que va venir la primera campanya contra l'estigma a nivell català. El 2010. Això significa que hi ha generacions i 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 més generacions en el passat que han patit un estigma increïble, inassumible per molts. La vida és molt cruenta i hi ha hagut autèntiques catàstrofes humanes al llarg de la història. Però en aquests dies, amb l'increment, l'augment de l'extrema dreta i dels feixismes, que són contraris a la sostenibilitat, absolutament l'oposat a la sostenibilitat, em dóna la sensació que estem perpetuant un sistema de vida en el que l'estigma l'incorporem a les nostres vides com una dinàmica habitual, normal, per no dir-ho, no? I em dóna la sensació que aquest estigma que portem generacions i generacions i generacions i generacions de persones, famílies, societats, comunitats, pobles, ciutats, països, nacions, estats, continents sencers, em dóna la sensació que fa mala pinta. Però fa mala pinta en el sentit de dir és que no necessitarem tal quantitat de generacions iguals a les passades per canviar això una mica. Tant de bo les coses anessin més ràpid, perquè jo desitjo que en menys de 5, 10, 15 generacions haguem avançat una mica amb l'estigma, amb la lluita contra l'estigma. Perquè, bueno, si a mi m'entrevistessin a Quarto Milenio, què faria jo? Si m'entrevistessin a Quarto Milenio, diria, hòstia, estem al segle XXI, jo fins al segle 40 no espero que es normalitzi una mica la situació en relació a l'estigma. Ho dic clar, perquè a mi, tal com pinten les coses ara, de sostenibilitat res, de lluita contra l'estigma ben poca, i exclusiva, exclusiva per alguns privilegiats. Però una lluita contra l'estigma real que enfronti els problemes dels diaris de molta gent, i és aquesta lluita contra l'estigma, home, per mi que està en un camí tan llarg que les properes 40 generacions fins a l'any 4000 no haurem situat la cosa una mica estable. I el meu desig és que al segle 23 o 24 o 25 o 26 o 27 o 28 home, haguem progressat força més. Però el que és el segle XXI, home, un passet molt petit sí que hem fet, un passet però molt petit, en relació a les 200 generacions que ens han precedit, des de l'any 0, ens anem entenent, oi? És que si no es parlen les coses clares, la gent entén que, sí, ja hi ha lluita contra l'estigma, ja està tot fet, en 15 anys, o 16 que hem començat, ja hem avançat a passos agegantats. Però què m'estàs container? Què m'estàs dient? Que aquí, en aquest país, hi ha una lluita real contra l'estigma? Andallà, no em vengues amb milongas, no me vengues con milongas. No, les coses són com són. I no com les imaginem, Perquè tot sovint imaginem que hem avançat a passos agegantats en la lluita contra l'estigma i jo sento avui en dia discursos estigmatitzants del segle III abans de Crist. Avui, dic jo, la mentalitat de la gent ha progressat gaire des de llavors. Ha progressat gaire? Perdona, però és que jo no veig és que ni un mil·límetre d'avenç, i fa 16 anys que ha començat la lluita de l'estigma.
però necessitem segles i generacions i segles i més segles perquè la situació arribi una mica a una situació acceptable, diguem. No ideal, sinó acceptable. Perdona que t'ho digui. Portem 2010 anys de desavantatge, però absolutament matemàtic i real. Com la vida mateixa, faltaria més, que dubtéssim d'aquest punt on hem arribat, aquest punt on estem i cap on anem. Perquè si ens hem de posar xungos ens hi posarem. Compte els anys que han de venir, compte les dècades que han de venir, compte amb les generacions que han de venir, perquè les generacions d'ara estan incorporant un estigma del segle III abans de Crist. I així estem, al segle XXI. I així estem al segle XXI. Jo explicaria moltes coses, donaria molts detalls, però em sembla que moltes coses ja les he dit, ja han quedat gravades i estan allà. Ja han quedat per escrit, ja han quedat documentades, i no sóc l'únic, hi ha molta gent que parla d'això i ho sap perfectament, és perfectament conscient. Que l'estigma és una lluita intergeneracional que durarà dècades, segles, mil·lennis, abans no arribi a una situació acceptable en el seu conjunt. Que us compte perquè estem volent creure que les coses van molt de pressa i realment avancem mil·límetre a mil·límetre i el que faria falta són passos de gegant una mica seriosament, una mica amb força i amb empenta, perquè això requereix d'un canvi de prejudici, un canvi d'estereotips, un canvi de mentalitat que avui en dia no hi és. No hi és i cap aquí és on hem d'anar. Cap a aquesta lluita contra l'estigma afectiva, real, demostrable, constatable, mesurable i una lluita que es manifesti en el dia a dia de tot, no només el nostre col·lectiu, sinó de tota la societat i la cultura i la política i tants altres aspectes de la vida quotidiana que lamentablement no percebo en el que es cou en la societat, en el que es cou en el dia a dia de moltíssima gent que conec, que aprecio, que estimo, que desconec també i que m'agradaria conèixer més, perquè tinc la sensació que no hem avançat gaires mil·límetres en aquests 16 anys de lluita contra l'estigma a Catalunya, almenys. D'acord?